Benvinguts i benvingudes al Dia de la Pau. Avui a l'Escola Joan Coret hem preparat uns tallers de la pau. Al nostre taller hem fet uns vídeos de la pau. Endavant els vídeos! Come together now. All together. Come together now. All together. Come together now. All together. Come together. Malvadí para Pau. La pau és el camí. Que no... Adiós! ¿Sabes quién es el camí? No. El camí es la pau. Oh, sí? Molt bé. Estefano, ¿sabes quién es el camí? No. El camí es la pau. Broma.
Xavi, saps quin és el camí? No. El camí és la pau. Esperem que ens agradi aquests vídeos. I recordeu, el camí és la pau. Adeu. Adeu. Anem a preguntar sobre els tallers de la Pau. Hola, amb qui has fet el taller? Amb la Lucía i la Valèria a la classe de la Lídia. Quines activitats heu fet? Hem fet un escape room a la vida real i una papiroflexia d'un ocell. Què ha sigut el que t'ha fet més agradat? El que més m'ha agradat ha sigut quan hem fet l'escape room. Hola, quin taller heu fet? Estàvem amb el Lucas, amb la Mia i amb la Inara. I ens hem calcat les mans i les hem pintat per una banda i per l'altra. Què és el que més t'ha agradat? El que més m'ha agradat ha sigut calcar les mans. Creus que és important el Dia de la Pau? Sí, perquè l'haces feliç a tot el món. T'ha agradat fer aquestes mans? Sí, perquè he estat amb amics, companys i companyes. Amb qui heu estat al taller? Al taller hem estat la Càtia, jo i la Comal. A la classe de primer A amb la Laura. I què heu fet? Hem fet un comló amb moltes paraules dins on teníem que escriure i després teníem que repassar les lletres, teníem que cortar el colom i després pegar-lo amb un pal. Sí. I què ha sigut el que més t'ha agradat? A mi m'ha agradat més fer el colom i fer origami. Molt bé, moltes gràcies. Adeu. Adeu. Fins aquí les entrevistes del Dia de la Pau. Vamos a jugar. Vamos. Adiós. Cometas, que la pelota no. Acabo de volar a la ràdio de tercer. I ara anem a veure si ja tenen tots preparats per la festa de la Pau. Mejor perderse que nunca embarcar. Mejor dejarse a dejar de intentar. Aunque Hola a tothom! Ara us llegirem el manifest de la Pau. Nosaltres, els nens i nenes de sisè de primària, volem viure en un món on la pau sigui real per a tothom. Sabem que la pau no és només l'absència de guerra, sinó també el respecte, la justícia i l'amistat entre totes les persones. Creiem que la pau comença amb petits gestos, compartir, escoltar, ajudar i perdonar. Quan ens respectem i es cuidem els uns als altres, fem que el nostre entorn sigui millor. Volem un món sense violència, sense discriminació i sense odi. Un món on totes les persones, siguin d'on siguin, puguin viure amb dignitat i llibertat. Defensem el dret a l'educació, a la igualtat i a la felicitat. Ens comprometem a ser constructors i constructores de pau cada dia, a l'escola, a casa i al carrer, a resoldre els conflictes parlant, a treballar en equip i tenir empatia amb els altres. La pau és responsabilitat de tots. Si cadascú posa una mica de pau al seu cor, el món serà un lloc millor per viure. Fem de la pau el nostre camí. Escola Llancoret. Ai, que bonic! ¡Feliz Día de la Pau!